Marianne Newman és l'ànima de tot el que, o gairebé tot el que és, o sona català a Nova York. És la traductora de Quim Monzó i d'altres. Ara, per exemple, està traduint a Josep Maria de Sagarra. Fins fa uns mesos directora del Catalan Center of New York, excoordinadora institucional de l'Institut Ramon Llull i ara directora d'una fundació que acaba de néixer, la Fundació Ferragut, una catalanòfila, podem dir. Gràcies sí. I benvinguda, Marianne Newman. Moltes gràcies, Montse. Un plaer conèixer-la. Què és el que l'ha portat per aquí, ara, aquesta vegada? Doncs justament el Ferragut Fund for Catalan Culture in the United States, que és una organització sense ànim de lucre nord-americana per la cultura catalana. Estats Units és un país on la filantropia funciona, és una font de prestigi, diguem-ne, per la gent que s'hi involucra i crec que és un bon moment per muntar una cosa construïda entorn de la cultura catalana des dels Estats Units. O sigui, jo hem fet moltes coses. Fa 30 anys la càtedra a Barcelona, Nova York, fa 8 anys el Catalan Center at New York University i, evidentment, l'Institut Ramon Llull i té la seva delegació. Però una cosa feta des dels Estats Units no s'ha fet. I crec que Estats Units és un país on això es pot fer. Just en el moment en què, ara fa uns mesos, un any, va tancar el centre català que vostè sí. dirigia, no? Sí, sí. Bé, això és resultat de la crisi. A causa de la crisi? Sí, sí. Clar, en un moment en què es tanquen hospitals, era un petit luxe tenir el Catalan Center. Era molt barat, per això, però, però de totes maneres s'entén que era un luxe. Val. Ara la feina, diguem, catalana l'està fent el Ramon Llull per una banda? Sí. Val. I aquest Institut Ferragut vol una mica agafar també la bandera de mostrar als Estats Units que és la cultura catalana? Vol fer això? Sí, té una... Bé, té... Els objectius són diversos. El primer és el llegat català dels Estats Units. Això és un projecte que crec que difícilment es podria fer des d'un altre país, però com que els Estats Units és un país d'immigrants, la immigració catalana als Estats Units no ha estat com la italiana, o sigui, no hi ha centenars de milions de gent d'origen català. Però els que hi han anat, realment, des de sempre ha estat la societat del coneixement que anava allà a buscar aventura i a eixamplar la seva visió. Començant pels Ferragut, Jordi Ferragut i Mesquida, clar, és cultura catalana en el sentit ampli. Menorquí de Ciutadella. Menorquí de Ciutadella i va anar a Nova Orleans, no existia, als Estats Units, com a mariner mercant i va lluitar a la Guerra de la Independència nord-americana. Aleshores... És aquest que veiem, eh? Ah, sí, sí, exacte. O sigui, això és un quadre al Smithsonian. I el seu fill, David Farragut, va ser el primer almirall de la Marina nord-americana i va lluitar a la Guerra Civil del costat del nord. I el nom Farragut és conegudíssim als Estats Units. O sigui, a Washington hi ha una plaça que té dues parades de metro. A Nova York, a Madison Square, hi ha una estàtua molt il·lustre, que se'l vol endur al Museu Metropolità perquè és molt important. L'escultor és Auguste Saint-Gaudens. I aleshores, clar, però se'l coneix com a americà. I una cosa que pretenem recuperar, que la gent sàpiga, que és d'origen català, el mateix el Guastavino, que va emigrar al segle XVIII, el 1800, el 19, perdó, 1881 i va patentar la Volta Catalana. És això que estem veient ara. Ho està vint l'arquitecte català. L'arquitecte i nascut a València, format a Barcelona, va treballar 22 anys a Barcelona i també va anar als Estats Units a buscar sort. Té 250 edificis a Nova York i 1.000 arreu dels Estats Units. I totes les grans universitats són edificis de Guastavino, tenen alguna estructura Guastavino. I anem, o sigui, i això arriba fins avui en dia, que hi ha una comunitat potentíssima de catalans contribuint a la cultura nord-americana. De fet, esteu ara inaugurant una mica el Ferragut, la Fundació Ferragut, amb una exposició de Guastavino, no? Seria el projecte que teniu primer i en marxa. El nostre primer projecte, de fet, clar, és un projecte a més de patrocini. Estem, clar, ha estat perfecte, ha estat sinergístic que arrenquessin el Ferragut i les tres exposicions de Guastavino en el mateix moment.
perquè és emblemàtic el tipus de cosa que voldríem fer, perquè John Oxendorf és un... Bé, és un geni oficial, és un MacArthur Fellow, va rebre fa 3 anys un, diguem-ne, aquesta mena d'honor, un honor que porta en si $500,000, i amb això va publicar ell el seu llibre sobre Guastavino. Aleshores, ell ara té una dotació, una subvenció del National Endowment for the Humanities, que és la branca de suport a les humanitats del govern americà, $350,000 per fer 3 exposicions a Boston, a la Biblioteca Pública de Boston, que és un edifici de Guastavino, al National Building Museum de Washington, al Museu dels Edificis de Washington, i a Nova York, al Museu d'Història de la Ciutat. Per tant, durant un any i mig s'estarà parlant de Guastavino. I nosaltres voldríem que la societat catalana, les empreses catalanes, totes estiguessin al darrere d'això, i això és la plataforma que voldríem crear. I per això ha vingut vostè? Sí, diguem, per això he vingut. Per buscar suports, també econòmics? També econòmics. Per la Fundació i per l'exposició de Guastavino? Exacte. Però vostè deu sentir les notícies econòmiques que venen d'aquí, de Catalunya i d'Espanya, d'Europa en general, no? Tot, malgrat això, vostè no perd l'optimisme i bé. Bé, mai és un bon moment, diguem-ne, i ara potser és el pitjor, però... Clar, és una... A veure, hi ha 2 coses. Potser als Estats Units no, l'economia comença a rotllar una mica. La idea és buscar les empreses catalanes que tinguin activitat als Estats Units, per les que això significa, diguem-ne, una visibilitat. Fer filantropia als Estats Units és una manera de ser influent. I si poguéssim crear una plataforma d'empreses catalanes junt amb persones de prestigi, tant catalanes com nord-americans interessats per la cultura catalana, això de seguida, no sé, i amb una presència institucional, o sigui, fem un portaavions de cultura catalana. Uh-huh. Interessa la cultura catalana als Estats Units? Sí, no tothom coneix la cultura catalana, però tothom que la coneix la valora positivament. I, evidentment, Barcelona és una carta impressionant. O sigui, si tu dius a algú als Estats Units i, sobretot, a Nova York, vaig a Barcelona, diuen, quina meravella hi he estat i vull tornar, o és la ciutat on vull anar. O sigui que té una valoració molt positiva, però al llarg dels 30 anys que jo em dedico a la cultura catalana ha anat increixent la presència i la consciència del que és català. Jo m'he informat, he parlat amb Antoni Bassas, corresponsal d'aquesta casa, i em diu, Barcelona, diu, és increïble fins a quin punt la gent ho coneix i vol anar, ho associa amb arquitectura, amb joia de viure, no? Estil de vida, etc. Catalunya no. Mm. Catalunya encara no. Però cada cop més... a veure, clar, abans només era l'alta cultura, no? Montserrat Caballé, Miró, Dalí, i fins i tot la gent no sabia que eren catalans, diguem-ne. No? Ara, a partir de que, per exemple, en el 2007 el Metropolitan va fer Barcelona i Modernity de Gaudí a Dalí, això va ser amb el Cleveland Museum. O sigui, hi ha una generació de directors de museu i de grans equipaments culturals que sí saben el que és Catalunya i l'inclouen sense ambages. Uh-huh. Aleshores, l'alta cultura està coberta. Tothom sap qui és Josep Carreras i Montserrat Caballé i tot això. Després... Spanish singers? No. Ja es diu català. I la segona etapa va ser la gastronomia. O sigui, el Ferran Adrià, la portada del dominical del New York Times, dient que és cuiner català, no sé què, això va ser un canvi tectònic. Uh-huh. Després, Jordi Savall també es coneix, clar, quan els grans cuiners, els grans artistes van amb la carta de Catalunya, canvia completament la cosa, perquè... no sé, la gent es fixa. I després, l'últim ha estat en l'últim Mundial de futbol, quan anava guanyant l'equip espanyol, el que els periodistes consideraven noticiós era el fet que 8 dels 11 jugadors havien estat formats a la Masia. O sigui, va quedar clar que l'equip espanyol era un equip català. I després, les trifulques
entre Mourinho i Guardiola o la mala cara ha fet que tothom sigui del Barça. O sigui, ja tenim, i entre això, i Nadal, i els Gasol, i el Ricky Rubio, ja fins i tot la gent de l'esport, i no per ni parlar dels creuers i tot. Clar, què sap la gent que veu amb un creuer? Potser una cosa molt, molt superficial, però sí que els expliquen. Barcelona és la capital de Catalunya. O sigui, alguna cosa va penetrant. I ara hi ha una exposició de Miró a Washington, Gallery, no? Sí, sí. La... Què representa això? Té alguna difusió? Per nosaltres és important, no? Per... A tots els grans diaris, els que en queden, han anat a Washington i n'informen i parlen del... Parlen d'Espanya, però parlen de Catalunya. És impossible parlar de Miró i no... I, a més, l'exposició ho deixa ben clar. Aleshores, sí, sí, cada cosa influeix. I... Són aquestes imatges que estem veient, de l'exposició a Washington, a la Pont. Parlen de Masies, hi ha la Masia, del Miró, també. Ara que diu els diaris, últimament ens ha sorprès una mica aquí, amb clau de crisi econòmica, que dos diaris, amb articles diferents, han parlat de la situació complicada que està passant a Catalunya a causa dels diners en forma de solidaritat, diguem, que envia la resta d'Espanya i a favor d'un pacte fiscal. No? Sí. Això ho arriben a entendre els americans i com és que els periodistes, diguem, de fora, que moltes vegades tenen la visió més centralista que surt de Madrid i més que té molt més poder i molt més altaveu, com és que han arribat a aquestes conclusions? Bé, primer perquè s'ho estan estudiant, clar, a la societat civil, diguem, ara arrenca el Ferragut, però també des de fa uns anys existeix una cosa que es diu Col·lectiu Emma, que és un col·lectiu de professors i savis que quan hi ha un article que no representa bé o representa solament la visió centralista de l'economia espanyola o de la cultura, fan una resposta als diaris i aleshores estan fent una feina de fons d'anar posant-se en contacte amb els periodistes, informant-los amb dades. Qui són? Bé, et diré, jo, em sembla que Germà Bel, Salvador García Ruiz, Carles Boix... No sé si està bé dir-ho, però crec que... Està bé saber les coses, sí, no? Sí, sí, i això jo crec que ha tingut una influència, però també... a veure, els nord-americans, una de les coses gratificants de fer cultura catalana allà és que no hi ha una visió prèvia. O sigui, la gent, si explica que Catalunya és un país molt interessant, que té tota aquesta cultura, que és una cultura mediterrània, diuen, ah, que interessant. No diuen, ah, això és una cosa petiteta que no m'interessa dir. I aleshores, un periodista seriós s'informa i crec que si el col·lectiu Emma els hi posa fàcil, millor. Clar. Com ens veuen ara, en aquest moment que estem passant econòmic, des de fora, quina visió es té d'Europa, d'Espanya, de Catalunya, de com s'està passant, si una mica és igual a Grècia, si tot és igual... Això és una desgràcia, perquè només es veu, diguem-ne, la desgràcia. I a veure, des dels Estats Units, que s'ha fet una petita repuntada perquè Obama va aconseguir col·locar una mica d'estímul, clar, estan molt frustrats amb que des d'aquí és molt... Vendir l'euro és molt més difícil fer això. I hi ha molta por de que una davallada europea arrossegarà Estats Units també. Però crec que un dels problemes és no explicar coses més positives. També és un deure, diguem, d'explicar. Bé, això va així... El Màrius Carol l'any passat va fer un article molt bo. Em va parlar amb el director de Bloomingdale's, l'expresident de Bloomingdale's, que havia vingut aquí per una cosa de moda, i ell va dir, escolti, aquí jo vaig arribar pensant que em trobaria runes fumejant i em trobo una ciutat esplèndida, una societat i unes empreses que funcionen. Diu, no ho deixeu que parlin així. De vosaltres. Sí, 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 és curiós. Escolti, de què ens serveix tenir una gran delegació de la Generalitat a la Rockefeller Plaza? Que en el seu moment, quan es va inaugurar, va generar crítiques per una mica, no?, el seu... Ah, és molt important, és molt important. Imponència. Primer, és interessant que sigui allà perquè és un lloc emblemàtic, que hi ha els murals de Sert,
no? Que és part del Ferragut, part del llegat català als Estats Units, o sigui, el pintor cert va deixar pintures molt importants, molt emblemàtics per nosaltres allà. Tenir la delegació als Estats Units vol dir tenir una persona que està... El delegat, Andrew Davis, és una persona... doctor de politologia, seriosíssima, diguem. I la delegació, clar, hi ha acció a 5 o 6 ciutats de Nord-Amèrica, incloent Canadà. No estaven coordinats. També cada conselleria feia la seva política exterior. Aleshores, hi ha una persona allà que sap que ve agricultura i que ve universitats i que ve l'Institut Ramon Llull i els diu, bueno, vagin junts. Va, queda clar. Digui'm, per acabar, i tornant a enllaçar amb el principi, amb la Fundació Ferragut, quins són els projectes, vostè que ja està pensant en coses, què pensen fer a partir d'ara, l'any que ve, quins són els objectius? Bé, el primer és el Westavino. I el segon, l'any 2014, i començant el 13, tenim una col·laboració amb la Fundació per la Dieta Mediterrània, perquè es tracta de rellançar la dieta mediterrània com un estil de vida, com un estil urbanístic, que a Barcelona els mercats són el cor dels barris i després, bé, fer com una mena d'any de la dieta mediterrània. Ells ja tenen previst el que el 2014... Però és clar, la cultura catalana no és solament els catalans, sinó els conceptes catalans, els valors del país. I això també ho intentarem donar a conèixer. I la dieta mediterrània n'és una. I això ens permet escenificar Catalunya com a capital de la Mediterrània, que ho és, diguem-ne. Hi ha un consell cultural, Lower Manhattan Cultural Council, que ja ens va dir que ens interessa Barcelona com a punt estratègic per arribar al Mediterrani. Llavors, anirem per aquest camí. Catalunya en el sentit més ampli. Països catalans. Perfecte. Ens sentirem parlar, doncs, sí, no? De la Fundació Ferragut. Sí, espero que sí. Moltíssima... Per primera vegada aquí. Per primera vegada aquí. Sí, gràcies per venir. Quants anys has estudiat català, per cert? Formalment mai. Mai? Pel carrer i després amb... Autodidacta. Amb la... Sí. Increïble. Felicitats. Moltíssimes gràcies. Gràcies.